Bon dia a tothom. Benvinguts al nostre podcast Joves Promeses del Futbol, que fem des de l'Institut Escola Piera. Som l'Aiman Danou, l'Arnau Garcia, el Jael Martínez i l'Hugo Vega. Tots nosaltres alumnes de primer d'ESO. Comencem. Julián Álvarez és una jove promesa argentina del Club Atlético Galchín. Va néixer el dia 31 de gener de l'any 2000 i va debutar com a futbolista professional el 27 d'octubre de 2018. Ho va fer amb el River Plate, precisament contra el Club Atlético Galchín. Va sortir al camp al minut 64, substituint a Rodrigo Mora. Durant aquella primera temporada, Julián Álvarez només va fer una assistència i 2 gols. Però el River Plate va guanyar la Copa Libertadores i la Recopa Sudamericana. La temporada següent va fer només un gol, baixant bastant les seves estadístiques. Però la temporada 2020-2021 ja va fer 8 gols i 4 assistències, cosa que va fer que Scaloni s'interés per ell. Es va fer debutar internacionalment a la Copa Amèrica. Va jugar un sol partit amb la selecció argentina, però l'albiceleste es va fer amb el títol. Després ja el curs 2021-2022 va fer ja 22 gols. 6 d'ells van ser de hat-trick. També va fer un pòquer de gols. En acabar la temporada, molts equips grans es van fixar en ell. L'Inter de Milà, l'Atlètic de Madrid, el Real Madrid. Al final es va fitxar el Manchester City. Va marcar 36 gols amb 3 hat-tricks i un doble hat-trick. En l'actualitat suma 63 gols i un valor de mercat de 22 milions. Marcus Rashford es va iniciar al futbol als 5 anys jugant com a porter a l'equip Fletcher Moss Rangers. Llavors ja va citar el porter de planter de Manchester United, Tim Ward, com el seu ídol. Va entrenar una setmana al Manchester City abans d'unir-se a l'acadèmia d'aquest club anglès. Als 16 anys, malgrat haver captat l'interès d'altres equips com l'Everton o el Liverpool, Rashford va declarar que els seus germans havien estat clau perquè es decantés per United. El 2012 va ser part de l'equip sub-15 al Manchester United, que va sortir subcampió d'un campionat juvenil anual. El seu estil total de futbol li dona moltes oportunitats d'aconseguir anar a totes. Va declarar l'entrenador el 25 de febrer de 2016. Va ser convocat per Louis van Gaal per al partit contra el Midtjylland, corresponent a la tornada dels 16 del final d'Europa League, a causa d'una lesió d'Anthony Martial. Jude Victor William Bellingham va néixer a Sturridge, Anglaterra, 29 de juny de 2003. Conegut com a Jude Bellingham, és un futbolista britànic que juga de centrocampista al Borussia Dortmund de la primera Bundesliga d'Alemanya. A l'edat de 8 anys es va unir a les categories inferiors del Birmingham City Football Club i acabats de fer el 16, va realitzar la pretemporada amb el primer equip, Portsmouth Football Club. A la primera ronda de la Copa de la Lliga es va convertir en el jugador més jove a disputar un partit oficial a la història del club amb 16 anys i 38 dies, superant en 101 dies el rècord que tenia Trevor Francis des de 1970. 25 dies després d'anotar el gol de la victòria davant el Scott City Football Club, també es va convertir en el goleador més precoç en la història de l'entitat. En el període de traspassos de gener de 2020 va ser relacionat amb diversos equips que jugaven a la Premier League. El 20 de juliol es va fer el seu traspàs al Borussia Dortmund, incorporant-se a l'equip alemany després de l'últim partit de la temporada, portant el dorsal 22, nombre que el conjunt de Birmingham va decidir retirar després de la seva marxa. Pedro González López, Taguesta, Santa Cruz de Tenerife, és el lloc on va néixer.
Espanya, 25 de novembre de 2002, comúnment conegut com a Pedri. És un futbolista espanyol que juga com a centrecampista del Futbol Club Barcelona, de la primera divisió d'Espanya. Pedri va començar en les categories inferiors de la UD de Taguesta, club de la seva localitat natal. El 2015, quan jugava el segon any d'infantil, es va incorporar a les files de Joventut Laguna. El febrer del 2018 va realitzar una prova amb el Real Madrid, encara que el seu fitxatge no es va arribar a concretar. 3 mesos després, el maig de 2018, va ser captat per la UD de Les Palmes per incorporar-lo al seu equip juvenil. Després d'un any en juvenils, a l'estiu del 2019, el club li va fer fitxar professional i va incorporar a la pretemporada del primer equip, sent el més destacat de la mateixa, de manera que es va integrar a la plantilla definitiva amb el número 28. Així, a la primera jornada de Lliga, va fer el seu debut professional el 18 d'agost de 2019, amb només 16 anys, en una derrota de 0-1 davant del SD Huesca. Gianluigi Buffon, futbolista italià, considerat gairebé per unanimitat el millor porter de la seva època i un dels millors de la història. Gianluigi Buffon, Gigi per als seus íntims, va néixer al si d'una família amb grans inquietuds artístiques i molt aficionada a tota mena d'esports. El seu pare, Adriano Buffon, va ser campió júnior d'Itàlia en llançament de pes. La seva mare, Maria Estella, va ser cantant de cert reconeixement a les dècades de 1970 i 1980. El seu oncle matern, Angelo Masocco, es va dedicar al bàsquet professional i les seves dues germanes, Gwendalina i Veronica, van jugar força anys al voleibol com a professionals. Buffon va començar a jugar a futbol a l'escola sense posició fixa fins que els seus companys, atesa la seva estatura, arribaria a fer 1,90 m. Li van pregar que cobrís la porteria en un partit de final de curs. Des de llavors es va considerar a si mateix porter, i només porter. Immediatament un observador del Parma es va fitxar les seves qualitats i el va fitxar per les categories inferiors de l'equip parmesà. Fins aquí el nostre programa Joves Promeses del Futbol. Esperem que us hagi agradat. Gràcies per la vostra atenció i a reveure.